Misteriosa realidad la que me da tu ser, rodeado de tabaco envuelto con papel, que me inspiran 4 letras sin saber por què. Pa cantar este temita i ulerelele, col·locada acostumbrada... S'apropen les eleccions, demanen el vot del poble. El poble només decideix quin administrador del capitalisme sortirà. Només cal saber sumar 1 més 1 per saber que no hi ha pa per tant xoriço. Saps que els partits polítics del sistema no ens defensaran, perquè les decisions depenen de l'FMI, la Unió Europea i el Banc Central Europeu. Te lío, me lío, del canto, me canto. Si ets un treballador, Un estudiant, un pensionista, una metgessa, professor, aturada, saps que no podem confiar el nostre futur en ells. diguem prou, organitzem-nos i lluitem. Vota nul. No, el vot en blanc no. Votar en blanc és amb el sobre buit i el vot és per a ells. El vot nul no computa en benefici de cap partit del sistema. Cap vot pel capitalisme. Que com es fa? Hi ha moltes maneres. Pots fer la teva pròpia papereta i ficar-la dins el sobre de votació. Cap vot pel capitalisme. Cap vot per la burgesia. Tot el poder per la classe obrera. Pel socialisme i pel comunisme. Vota nul. Uneix-te al Partit Comunista del Poble de Catalunya.